Molt bé, un cop fetes doncs les proves tècniques, comencem amb aquest romanço de Sant Martí de Provençal. Sant Martí de Provençals, en la teva llarga història si n'has vist de béns i mals, vas passar de ser una ermita entre el curre i el sorral, a ser de cop Catalunya la més gran vila industrial. Grans proons de casa nostra cantaren el teu bon fer, Montoriol, Prat de la Riba i mossèn Cinto Verdaguer. El Sant Martí de la indústria, les casetes i els porters, ja teniu casals i centres que omplen els teus indrets. Esglésies, camins de pas pels punts romeus, i el de les creus de termes, de les aigües i els conreus, que canta mil anys d'història i encara segueix creixent, cada dia més empenta l'empenta que hi don la gent. És aquest Sant Martí que ara comencem a cantar des dels seus orígens, uns orígens remots que comencen amb aquesta església. Aquesta església que en veiem aquí al campanar. Al costat de Barcelona, des del Guinardó al mar, del besòs a les muralles, terra plana com la mar. I Sant Martí és l'ermita que hi ha al mig d'aquells parals, els romàntics provincialis d'aquí el nom de Provençal. Del segle IX tenim dades que parlen del rec comtal, l'aigua del Besòs portava fent-se dins la capital. La sequia es corda Montcada i passa just per Sant Martí. El comte Mir fa les obres i d'aquí ve Regomir. L'aigua del rec permetia que molta terra regués. 12 molins feia moure, 12 molins fariners. Era temps de molts estudis, eren temps de molt treball, que Catalunya creixia del Penedès cap avall. Un gran estira i arronsa hi havia en aquells confins, que es disputaven les terres catalans i serraïns. El comte de Barcelona era Berenguer III, el gran el coneix la història perquè de fet gran va ser. Per envair Catalunya sense escaldar-se les mans, els serraïns demanaren reforços als africans. I els aquí que els almoràvits feren vàries incursions, cremant cases i collites amb poques contemplacions. Els castells els destruïren i les fortificacions, abatien les muralles, aterraven bastions. En ser el pla de Barcelona, allí l'exèrcit comtal, amb força els va poder vèncer, però ja estava fet el mal.
les collites destrossades, molts captius també, molts morts. Cal començar altra vegada de zero i treballant fort. És aleshores que el comte Ramon Berenguer III casa en Dolça de Provença i grans festes varen fer. I els nobles de Provença que en Dolça van seguir els hi va donar unes terres al costat de Sant Martí. De la set i a la muntanya, pasturatges i cultius, terra fèrtil tota ufana, a l'hivern com a l'estiu. I de la set i a la platja hi ha llacunes i juncars, una zona insalubre, plena d'estanys i fangars. El material que arrossega pel seu curs del riu Besòs va fent que el mar tiri enrere, cada pam costa un esforç. Entre el mar que reculava i el treball de forces anys, amb paciència i constància van anar secant estany. I amb el temps d'aquella terra va canviar de cap a peus, el que era una zona insana van ser finques i conreus. Perquè veieu que el que explico és certa carta cabal, us diré que hi ha constància d'un petit combat naval que hi hagué al segle XV i pel lloc exacte fou carrer Llacón, Almogàvers i Rambla del Poble Nou. Mireu, si fa de temps això, que aquí precisament, aquí al carrer Llacuna, un combat naval. D'aquí li ve el nom, això de la Llacuna. Aleshores, en aquells temps, eren temps de quantitat de pirates i bandolers. És per això que aquí arriba l'apartat dels pirates i els bandolers. Passem ja, de cop i volta, cap al segle XVI. Passem al segle XVI, segle d'or i privacions, grans epidèmies i pesta, pirates fent incursions, i una de molt sonada, a Maó en varen fer. Els turcs a sac van entrar-ne, no va quedar res sencer. Espantats a Barcelona, veient-se poc preparats, per si el turc desembarcava, criden reforços armats. Unes quantes companyies vingueren de l'Aragó, porten cavalls i arcabussos, no se sap si algun canó. Que comanda la tropa té de nom Miquel d'Ausà, i amb els oficials s'allotja Sant Andreu del Palomar. La tropa en ser tan nombrosa es va haver de dividir. A Sant Andreu uns es queden i els altres a Sant Martí. I el lloc on s'aposenten sembla que fou Can Vintró, sobre l'antic camí d'Horta i a sota del Guinardó. A ciutat no van entrar-hi, que la pesta hi feia estralls. 4.000 varen morir-ne, desputats.
quan barris i caig. I els pirates de la costa, veient tropes tan hostils, tot de cop van girar cua, buscant indrets més tranquils. Tot al llarg del segle XVI fins ben entrat el XVII, els bandolers per tot campen fan la seva tort i adret. Emperot, roca dinarda, bandoler de professió, diu si n'era de família amb el del mar Guinardó, i en Joan de Serrallonga, el més famós bandoler, aquí al coll de Montcada molts assalts ell en va fer. Una d'aquestes partides que va arribar fins aquí, no podent amb Barcelona, es va rebaixar amb Sant Martí. Saquejaren les masies sempre en busca de diners, i fins i tot van endur-se'n molts vilatans presoners. Amb tot això, però, encara Catalunya era independent, va arribar, però, el 1714 amb la Guerra de Successió. Les bales anaven més aviat cap a Barcelona, però aquí també ens va tocar el rebre. És una mica de retruc que el romanço fa referència al 1714. Jo contar-vos la guerra de successió, sols el que fa referència a la nostra població. Quan l'exèrcit filipista Barcelona va embestir, tot seguit va preparar-se el poble de Sant Martí. El batlle Josep Rovira va fer el salt al sometent per ajudar Barcelona a reunir tota la gent. Això era el 1713 i en el mes de juliol, per Sant Jaume hi van tocar-ne les campanes a ple vol. Verbi planta el seu exèrcit entre Gràcia i Sarrià, i el Guinardó i la Sagrera més batallons hi posar. El terme de Sant Martí, el Canyet concretament, hi havia una bateria que hi posà en Villarroel. I el fort de la Granota, que ens l'havien ocupat, després d'una breu lluita, també fou recuperat. Entre Sant Martí i el fort, hi va haver un fort combat, el tractar d'entrar que viures dins la famada ciutat.
aquí a Sant Martí vingueren uns legats de la ciutat per veure si amb els borbònics podíem firmar un tractat. Però el lloc on va signar-se l'obligada rendició fou el quarter filipista a dalt el Mas Guinardó. I vam perdre bous i esquelles, com tothom recordarà. Cada 11 de setembre ho solem commemorar. I vam perdre bous i esquelles, com tothom recordarà. Cada 11 de setembre ho solem commemorar. Un personatge d'aquí Sant Martí, el general Manso. Ara veureu aquí el general Manso quin paper hi va jugar. Com vulgueu. Deixeu que us parli una estona del que sempre se n'ha dit. Guerra de la independència que aquí molt ens feu patir. I més que res vull contar-vos la vida d'un gran proon que era fill del nostre poble i Manso era el seu nom. Sovint les tropes franceses venien a saquejar, repinyaven camps i cases, se n'enduien el menjar. En Manso era un jove que solia treballar al molí de la Verneda, tocant a Sant Adrià. Un escamot de francesos treien molt el nas per llim i li buidaven la vinya que pertanyia al molí. La sang d'en Manso bullia i va voler protestar encarant-se amb els francesos, però ells el van empaitar. Va haver de fugir per cames, sort que era fort i viu. Al final pogué escapar-se amagant-se prop del riu. Però va prometre venjar-se d'aquells francesos masells. Amb els diners que tenia va comprar-ne 8 fusells. I amb uns amics que tenia, que eren moliners com ell, atacaren els francesos, 3 i van deixar la pell. Els altres varen fugir-ne, però més tropa van tornar. El molí ja saquejaven i després el van cremar. En Manso
sua corre cuita, pren armes i munició. D'amagat va retirar-se, fugint cap al Guinardó. Els pocs dies de ser manso, rondant per allà el Guinardó. Ja en reunia uns quants homes i formava un esquadró. Els fusells que li calien els prenia del francès que sortia de la vila per anar a robar pagès. Al cap d'un temps va ajuntar-se el sometent de Montmeló, que pel recontal campava i la torre del Baró. Van caure sobre els francesos el coll de la Trinitat. Van abatre'ls de seguida, no van tenir pietat. En Manso va fer carrera i va arribar general. Ell que molia farina a Sant Martí de Provençal. I una de les dels moments claus de Sant Martí de Provençals va ser quan va deixar de ser poble i es va convertir en un barri de Barcelona. Això és el que canta la següent cançó o part d'aquest romanço, l'Agregació. I la gent que s'espavila i Sant Martí va creixent. Agricultura i indústria fan un poble floreixent. La veïna Barcelona es fa gran sense parar. És un gegant que desperta, és un gegant que desperta, vol espai per respirar. Tot de pobles la rodegen, impediu i el creixement. O es conforma a estancar-se, o en fa un absorbiment. Els pobles són Sant Gervasi, Sarrià, Gràcia i Sant Andreu, les Corts i Horta, Sant Andreu, les Corts i Horta, Sant Martí de Provençal. Barcelona planta guerra i va ben de dret al gra. Prou que s'ajunten els pobles per poder-se'n defensar. Seguint les lleis de la història, que el peix gros es menja el xic. Fora pobles, vinga barris, fora pobles, vinga barris, i s'acaba l'embolic. No us penseu que va ser fàcil, el combat fou molt ardit. Fins que hagué una reial ordre, vingut després de Madrid. Sarrià i Hort esquivaren aquest cop l'agregació, però al cap d'uns anys no gaires, però al cap d'uns anys no gaires, no van tenir altra opció. Quan això que dic passava, el cicle estava morint. Just abans de perdre Cuba i en 3 anys del segle XX. Quan això que dic passava, el segle estava morint. Just abans de perdre Cuba, just abans de perdre Cuba i en 3 anys del segle XX.
El terme de Sant Martí és un dels termes més grans. En té més ravals i barris, en té més ravals i barris que no pas dins de les mans. La Sagrera i Camp de l'Arpa, Fortius i el Poble Nou. I les cases amb Boada, la Llacuna i Guinardó. La Granota, Somorrostro, França Xica i Campol. Amb el barri de la Plata, amb el barri de la Plata, el Poblet i també el Clos. I no parlem d'altres barris que no per ser més petits. Deixen de tenir una història, n'hi ha que són força antics, com les cases de l'Oliva i el barri d'en Robacols, el barri de les Beates, el barri de les Beates i el senyor d'en Grassot. El barri de les Candeles, molt antic, diuen les veus. 11 cases Riereta, la Vinyeta, Vic, en Peus. Les Sangoneres, les Torres, la Quarantena i potser que m'oblidi d'algun altre, que m'oblidi d'algun altre, o màgica de Cal Tinter. No queden massa vestigis d'aquest nostre llarg passat, però els que encara subsisteixen no els podem pas oblidar. Són una part de nosaltres i amb nosaltres per en cap, tant si vestim utopies com si ens quedem atrapats. Can Planes i Can Cadena, Can Sabadell, Cal Arnot, Can Nyau parlant de masies, no volem que es perdin nom. Aquest grapat de masies són nostres cases pairals, és la història que engalana Sant Martí de Provençals. Una vila sempre oberta d'obrers i de menestrals. Primer poble i ara barri, Sant Martí de Provençals. Qui ha dictat aquest romanç un deure fill al vol complir? Que el número 1 va néixer del fondo de Sant Martí. Que el número 1 va néixer del fondo de Sant Martí. Moltes gràcies. I ara seguirà la festa, per favor.